Cuidado, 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 cuidado. Yo también lo estoy grabando. En directo, tú. Això va passar entre divendres i dissabte i ja van vindre els tècnics ahir dilluns, es va personar la regidora de Nou Barris, ho van mirar tot i la veritat és que molt contents perquè li han donat prioritat per solucionar això de seguida. I bé, van dir que serà qüestió de 2-3 setmanes, un mes com a molt. El cap de setmana van suspendre els partits que tenien per al tema dels nens del perill i res, el diumenge tampoc res. I bueno, com vam dir que no hi havia cap problema, que de la part de mig camp cap part ja se podia entrenar, doncs ja està, doncs ara de fet, bueno, ja veieu, estan entrenant tots els equips inferiors. Netejaran tot el que és la muntanya, després posaran un tema dels ferros, injectaran ciment i no sé si faran alguna coseta més, que bueno, ho desconec de moment.